anem a resoldre un exercici que vam fer l'altre dia a classe que va costar una mica d'entendre. El faig aquí de nou i el reviseu, d'acord? Llavors, l'enunciat em diu que tinc un cotxe que circula a 108 km/h. Observa un obstacle a 54 metres. O sigui, és aquí i als 54 metres hi ha un obstacle, vale? Llavors, sabem que disposa de 3 segons per aturar-se, té 3 segons per aturar-se i que els frens exerceixen una acceleració de menys 8 metres segon al quadrat. Si no m'ho diguessin, si em diguessin, els frens fan una acceleració de 8, tu has de saber que com estic frenant és acceleració negativa. Important, si accelero positiva, si freno negativa. Determina si col·lideix o no i si ho fa a quina velocitat. Hi ha diferents maneres de resoldre aquest problema. Intentaré explicar-les totes, d'acord? I cadascú fa la que li vagi més còmode. Primer de tot hem d'entendre si ens trobem amb un MR1, moviment rectilini uniforme, o moviment rectilini uniformement accelerat, MR1A. Com estic frenant, o sigui que la meva velocitat canvia, em trobo amb un MR1A. A més, ho sé perquè tinc acceleració, però igualment, com canvia la velocitat, MR1A. Llavors, la fórmula que estudiem del MR1A és aquesta. L'acceleració és la diferència de velocitat entre diferència de temps. Recordem que la diferència és sempre la final menys la inicial, la final menys la inicial. Així seria la fórmula completa. El primer que he de fer és passar-ho al sistema internacional. Llavors, aquí trobem que això passat al sistema internacional, recordeu que ho faríem amb un factor de conversió, que jo no faré ara, però recordem que l'hora està baix aniria aquí. Sistema internacional, mira, doncs jo ho estic fent. Segons, després 1 quilòmetre, 1.000 metres. No em posaré a explicar com he fet això. Teniu un vídeo dels factors de conversió per allà, d'acord? Això em dona 30 metres segon. Per tant, sé que inicialment la meva velocitat inicial és de 30 metres segon. Tinc 3 segons per frenar aquesta acceleració i un recorregut de 54 metres, perquè la meva posició inicial la prenc com a 0, la meva posició final la prenc com a 54 metres. Llavors, primer mètode que faig jo. Prenc que no sé l'acceleració, sinó que em plantejo a quina acceleració hauria de frenar per arribar a temps. Aquesta és l'acceleració que porta. Però jo vaig a mirar quina acceleració hauria d'anar per frenar a temps. Llavors, la meva acceleració seria la incògnita. Velocitat final. Si li dona temps d'arribar aquí, quan ha frenat, a quina velocitat està? A 0, perquè s'ha aturat. Per tant, la velocitat final és 0. La velocitat inicial, 30. Temps final, 3. Temps inicial el prenc com a 0, Prenc temps inicial 0, temps final 3 segons, Increment de temps 3, 3 menys 0, Això queda menys 30 entre 3, que això dona menys 10 metres segon al quadrat. Recordeu aquest segon al quadrat. Té sentit que sigui negativa perquè estic frenant. Llavors, perquè li doni temps a frenar,
ha d'anar a menys 10 metres segons al quadrat. Per tant, com perquè li hagués donat temps, hauria d'haver frenat més del que ha frenat. Per tant, torno a l'enunciat. Com ha frenat menys del que hauria d'haver frenat, col·lideix. Llavors, aquesta és l'acceleració real a la que anava. Aquesta és l'acceleració que li cal per frenar a temps. Com la que li calia és més petita, és més gran en valor absolut, 10 és més gran que el 8. Com la que li calia és més gran que la real, col·lideix. Per tant, com menys 10 és més gran que menys 8, recordem en valor absolut, sí, col·lideix. No li dona temps a frenar. Temps a frenar. Dit d'una altra manera, hauria d'haver frenat més per frenar a temps. S'entén això? Imaginem que estem apretant amb el peu al fre. Si apreto a menys 8, estic apretant poc. Per tant, col·lideixo. He d'apretar més fort, he de frenar amb més potència, menys 10, apretar més el pedal per poder frenar a temps. Llavors, el primer argument és aquest. Aquesta és l'acceleració que li calia i com és més gran que la que té, xoca. O sigui, la real és més petita que la que necessitava. Per tant, no li dona temps a frenar a temps. Valga la redundància. Una altra manera de fer-ho, que és com ho fan aquí. Torno a agafar la mateixa fórmula. Diu, si jo portava menys 8 metres segon al quadrat i he frenat, quan he frenat? 30, no? Perquè velocitat final 0, menys 30, quin temps he trigat en frenar del tot? O sigui, torno a preguntar-me la pregunta. Si jo he de passar de 30 a 0 amb aquesta acceleració, quan trigaré en frenar? Si jo vaig a menys 8, quan trigo en passar de 30 a aturar-me? Quan trigo? La incògnita és el temps. Recordem, vam fer l'altre dia aquest triangle per ajudar-nos a fer aïllar. Si tenim dificultats per aïllar, mirem el triangle que ens ajuda. La meva incògnita és el temps. Tatxo temps. Tinc que temps és velocitat entre acceleració. Llavors, aquí tinc el temps, velocitat entre acceleració. Sí? Menys 30 entre menys 8, això ens dona 3,75 segons. Això és el temps que triga per aturar-se. Què passa aquí? Com el temps que triga en aturar-se és més gran que el temps que triga per impactar, efectivament impacta. Per arribar a 0 metres per segon, trigo més que el que trigo en arribar a l'obstacle. Per tant, com 3,75 és més gran que 3, col·lideix. Veieu que hem arribat a la mateixa conclusió que abans, sí? I per últim, em pregunta si col·lideix, a quina velocitat ho fa? M'ho està preguntant, però també seria el tercer mètode per trobar la solució. Hem vist que en la primera hem aïllat A, ara hem aïllat T. Doncs ara aïllarem B. Us torno a posar la fórmula. Imaginem que aïllem B. Tatxo B
I la velocitat és l'acceleració per temps. D'aquí trec que la velocitat és l'acceleració per l'increment de temps. L'acceleració, agafo la real, a la que anava ell, menys 8. I el temps real que ha trigat per arribar fins aquí, perquè em pregunta a quina velocitat arribo aquí. Si he trigat 3 segons, a quina velocitat m'he quedat. Menys 8 per 3 menys 24 metres segon. Aquest és l'increment de velocitat. Recordem que l'increment de velocitat és velocitat final menys velocitat inicial. Per tant, tinc que menys 24 és igual a la velocitat final, que a quina velocitat estava aquí? Perdó. Velocitat final és el que em demanen, perdoneu. Menys la velocitat inicial, que sí que la sé, a 30. Això està restant, com passa a l'altre costat, sumant. Llavors, 30 menys 24, 6 metres segon. Vol dir que, efectivament, tercer mètode per explicar-ho. Com en aquesta posició, amb aquesta acceleració, arriba a 6 metres per segon, no s'ha aturat a temps. Què vol dir això? Que anava a 30, ha començat a frenar, 29, 28, 27, ha arribat aquí a 6 i per aturar-se encara necessita un tros més, per arribar als 0 metres per segon. Per tant, aquesta és la pregunta que ens feien, a quina velocitat col·lideix? A 6 metres per segon, però també és la tercera manera de demostrar-ho. Com arriba a 6 metres per segon i no a 0 metres per segon, vol dir que no s'ha aturat. Aquí anava a 30, aquí anava a 6 i seguim frenant, aquí arriba a 0. Per tant, tinc demostrat que col·lideix de 3 maneres diferents. Recordeu, fer la que us vagi millor a vosaltres.